com a loco. Ja pots començar. Arnau, quan vulguis, ja pots començar. Doncs, em dic Joan Matías del meu home i aquest és el meu treball de recerca. Espero que us agradi i sorprèn que estigueu per aquí. Començaré pels agraïments per la natura del treball que s'ha implicat molt amb mi. M'ha vingut visitar a casa, per exemple, per mirar com anava tirant amb el treball. Amb meus pares, que m'han ajudat molt, són un gran apoyo psicològic, perquè m'haguessin forçat sense ells amb aquest treball, que m'ha fet molt gran. I hi ha totes les persones que m'han ajudat, com els tècnics dels tallers, que m'han ajudat en moments, i les persones que m'han... i totes les persones que m'han ajudat fins a dir, no? Crec que aquest objectiu. Va haver un dia que vam fer triar el treball de recerca i vaig arribar a casa i mon pare em va preguntar què és el que més m'agradava. I vaig dir que els motos i els cotxes. I em va dir, pues aprofita el treball de recerca i fas el que feia moltes que volies fer, que era restaurar una moto. I vaig dir, ho podem provar. I així va començar tot. I l'objectiu era introduir-se al món aquest. Vaig començar així i vam anar tirant i vam anar a buscar una motocicleta, que va ser a casa del Juli Moles, que és el germà de la Tessa, però va ser una mera coincidència. I anava per una MB Augusta, una Deva 155, però vaig veure restaurada la Ducati Elite 200 i li vaig dir a mon pare que si no sortíem amb aquella moto no sortíem amb cap moto. I així va acabar. Aquí ja es veu fotos de com estava quan la vaig adquirir. Està feta a pols, destrossada, aquesta pintura està pintada de blau per damunt, el motor fatal, la manera que no tocava l'havien pintat de negre amb pinzell. Així és com tindria que quedar la moto i així és com ha quedat al final. Dificultats trobades. Les peces, sobretot, ha sigut una gran dificultat. No m'esperava que hi haguessin tan poques peces i després, a part que és un model molt escàs, si s'ha de Volkswagen n'hagués trobat moltes més o una Montesa, però a Espanya hi ha molt poca Ducati i més d'aquest model, que va ser una producció molt complicada. Després, els treballs que no depenen de jo, per exemple, radials pneumàtics, ho tenia que haver tingut la setmana passada, fins ahir a la nit no ho vaig tindre fet. La pintura me la tenia que haver pintat per el dissabte, me la van pintar ahir, van acabar de pintar ahir, ho vaig tindre que muntar tot. Són coses que no depenen de tu mateix, que no pots comprometre i per acabar passant moltes hores passant. I després els diners. La moto l'he restaurat jo tots els meus diners que he tingut treballant als estius i hi ha un moment que tens un límit, perquè jo no tinc una economia massa... no vaig guanyant diners cada mes. I quan se va acabar els diners, un pare em va ajudar una mica, però són préstecs, en definitiva. Experiències viscudes, transport. Per exemple, el dia després de Sant Esteve, ma mare em va tenir que portar a Girona per a renejar la moto, perquè no hi havia cap lloc que havia de Reus, no per estar a la zona, com ho fessin abans. He tingut que viatjar molt, per anar a toms, anar a fires, i després un dels grans problemes que vam trobar va ser el dipòsit. El que caracteritza aquesta moto després dels diferents de Ducati era el dipòsit, que és diferent. El vam comprar i quan el vam renejar van sortir foradets de l'òxid que se l'havien anat menjant. I ens vam plantejar què feien. Hi ha dues opcions, o masillar o soldar. Vam decidir soldar perquè es per tota la vida. I quan el vam anar a soldar ens vam trobar que està gasificat i que cal desgasificar-lo perquè si no ens explotaria. I aquí a la zona només conec un taller que és a la Selva que ens ho tenien que fer, però ens van dir que hi havia cua d'espera. Hi ha llista d'espera, hi havia una cua d'entre 15 dies, un mes. Vam anar allà i ens vam arribar i ens vam preguntar si ens podíem fer un miracle. I aquella mateixa tarda ens vam arreglar el dipòsit. Vam plural perquè em va portar mon pare, i jo encara tinc cara de l'ull. Després, els recanvis. Tots els recanvis que he tingut o són en fires, que hi ha molt poca cosa i és molt cara, o per internet. I a internet t'arrisques que compres en un estat que no saps, perquè no ho veus. He comprat quasi tot per internet, i hi ha peces que m'arriben i hi ha peces que no. Per exemple, hi ha una pàgina que al cap de 2 dies els tenia a casa, o una altra que me van tardar un mes en arribar. Per exemple, la tija d'aquí al davant és una peça que no he aconseguit localitzar per internet, per 2 mesos buscant i no l'he trobat. He tingut que fer servir la 10, la que venia, que no era l'original, la vam tindre que polir tota i la vam fer servir.
És un cas d'imaginació, perquè si no no es podria portar a en cap estat. Les meves conclusions. Que he assolit el meu objectiu. M'he introduït a un món que m'interessava molt, que m'agrada molt i ho disfruto. I a partir d'aquí, tot el que vingui, he disfrutar-ho. Després, el treball de recerca és una experiència molt gratificant. Al començament tu planteges que tot serà molt fàcil, després veus que hi ha moltes complicacions, se't va fer molt gran, però quan ho acabes tens una gran satisfacció dintre el cos que no es pot descriure, es té que provar. I després, una conclusió és que he viatjat molt. He viatjat més per aquest treball que en quasi tot l'any. Perquè ma mare m'ha tingut que portar, mon pare hem anat a les fires de Barcelona, al Canyí, a Reus va haver una, hi ha una altra aquí a Pelbret, que tinc que anar-hi. I després, i mentre viatges coneixes gent que te va ajudant, se va involucrant amb tu i te va ajudant. Les impressions al final, que és una experiència enriquidora, m'ha servit com un gran bagatge per a mi, personalment. He après els límits que tenia nous, he tingut que aprendre a tindre paciència, perquè això, si no, no es pot fer. I després, és una oportunitat i el treball de recerca per mi és una oportunitat única a la vida. Si hi hagués alguns de primer els diria que el fessin, perquè val la pena fer-lo i que es té que fer un cop a la vida. És una experiència que requereix molt sacrifici, molt treball, però et dona una satisfacció i unes sensacions que no aconseguiràs, que no es aconseguiran. I aquí ve el que penso que és en definitiva el treball de recerca. Una fita, un treball, un esforç i un objectiu assolit. Moltes gràcies a tots per haver-me escoltat i qualsevol cosa. Gràcies a tots per haver estat aquí i ja està. Bé, començo jo fent una pregunta. Veig que li falta la cadena. Sí, com el motor ens faltava un coixinet al cigonyal, no funciona. I vam decidir que per no embrutar la corona, vaig decidir a mon pare, no volia ficar la cadena, perquè la muntaria després calia tornar a desmuntar-la per tornar-la a ficar i aquí volia presentar-lo el més net possible, perquè no està funcionant i volia presentar net. Val. Sí. Però el motor l'has encès, aquest motor? El motor tenia compressió quan el vam comprar i això, ja l'obrit vam trobar el coixinet que queda del cigonyal, que no l'he trobat. I és l'únic que ha fallat. El sistema elèctric és el que és el sistema elèctric que aquests motors no funciona. Que porten el sistema de 6 volts que dona molts problemes. La bateria es descarga molt ràpidament, hi havia falles. M'he plantejat passar-lo a l'encesa elèctrica, a l'encesa automàtica, però és una forta despesa econòmica fer l'adaptació. Aquest estiu, quan tornaré a treballar, segurament m'ho plantejaré fer-ho, perquè així no tindré una moto per tota la vida. El filtre d'aire el tens, no? Des de casa. Sí. No, el filtre d'aire no, tinc que comprar-lo de la mà. No venia. Per venir així, vaig netejar tot per dintre, tot el carburant, tota la gasolina i tot, després l'endran i tot. Està tot sencer, però falta això. També tinc el cable del decret que va al puny, perquè com no tenia que fer servir, devo portar unes senzilles, sense cable ni res, per portar el gel de canya. No volia que passés res. Aquí veig me xoca, que cada 2.000 quilòmetres has de canviar l'oli. Bueno, això són les recomanacions que donava la marca. La marca? Sí, era una folleta que passava. Que bueno, em trobo una mica... Sí, i bueno... precipitat, no? Cada l'oli. Sí, això és una gasolina amb plom. I després, segons ja llocs per internet diuen que estàs en la gasolina sense plom, no fa falta fer ni ficar additius, a canvi tens que fer les revisions més freqüentment. Si tu fes els 2.000, uns 1.500, uns 1.000 quilòmetres, tindries que fer les mateixes revisions. I després per a 20.000 quilòmetres has de muntar la culata i el cilindre per treure la carbonilla i trobo la barbaritat, no? Cada 20.000 quilòmetres treure la culata. Això és el que deia la marca. Jo vaig ficar i és el que ficava i si tens una moto per tota la vida tindrà que fer. A més aquesta moto no té càrrega, he fet 3 quilòmetres. És una petita col·lecció a casa, sortir alguna trobada de motos clàssiques i res més. És per disfrutar-ho, no per anar a treballar. Pero aunque fuera una motocicleta de circulación también sería otro exagerat, ¿no? Cada 1.000 quilòmetres fes, claro, un tipus de manteniment. Mira les Ducatis d'avui en dia, que no sé quants quilòmetres tenen que anar a fer l'ajust de vàlvules perquè s'alcen aquí també. Són motos delicades, no sé si... No sé què més.
No hi ha cap més pregunta? No. Molt bé. Doncs donem per finalitzat la teva exposició i ara començarem a... Bueno, se m'hauria sobre el dipòsit, la línia, no vaig explicar el treball de recerca, que la pintaven a mà abans, els primers dipòsits la pintaven a mà i no hi ha cap pegatina que la demoli. La tindrà que fer una guia preus a un disseny gràfic, la tindrà que fer tot el l'ordinador amb el programa per poder fer el robot. I bueno, que en principi no encara no funciona, però l'objectiu és que m'acabi arribant a funcionar perquè se'n va ficar la transformació. El seient és original, no? El seient El seient me vaig trobar el problema al 5 del matí, quan de muntar-lo. Pensàvem que era l'original, però no resulta ser. Si et fixes, tindria que anar aquí, i es queda un centímetre, es queda aquesta distància, no entra. I aquesta distància al davant no entra. És l'únic. Si haguessi tingut una setmaneta, hagués pogut com l'original, però no vaig pensar que no seria l'original. Perquè quan la vaig comprar, el dipòsit no estava ni collat al damunt, me'l van donar suelto perquè estava fet pols. I el seient estava al seu lloc, semblava que estava al seu lloc. Em vaig confiar i els resultats estan utilitzats. I si no es veieu a l'altre costat del model, de l'altre costat de la tija, es veu no està aquí. Es veu el número de la que és la unitat número 5 que vam fabricar, és un dato curioso.